Com el desig que va de la claror a la fosca, com els rajos de llum que amb un cristall es rebenten en mil colors inútils, que sovint ens vaccinen. No puc gisellar. He perdut el model. Em sent nua i la gent diu que vaig sense roba. Per què de les crisis nervioses? Bona pregunta. T'imagino lluminós, com un àngel llunyà, amb el cor fet de guix. Li anava dient que aquesta és la tomba de na Camil. Recordar és un murmuri que en distreu i en relaxa. Res no sabia del dolor que la White entre l'iris meu. Roden no va ser capaç d'abandonar la seva dona. Em vaig lliurar estoica, al frenesí de l'ànima, com gavina que vola amb dolça llibertat. Jo som el borí que guareix d'impureses, un tors musculós que fascina. I t'enyor tant, aquí estic tan sola. Tots aquells que m'ultratgen no són més que penombra. Potser mai no entendran que jo vaig respirar els batecs que expandien la suor del teu cos i amb els ulls i les mans alenava els poros de la teva mirada. I em diuen que viuré molt millor a Sant Dòcil. La veritat és falsa, com poeta rimat que promet papeones. Dins la foscor solemne que engoleix les paraules. Time passes in an instant and shows the vastness is so empty, you take nothing with you.